Avui veníem a parlar del món de la colmena, o del rusc. És un món molt interessant, on ve de molts anys endarrere i que les seues formes d'haver cuidat este treball en quant al colmenar i els colmeners, pues, des d'un principi que es gastaven els mitjos que tenien més a l'alcance, com poguera ser l'embelatge, que és una simple brossa que és per les vores per poder fer este buc, que això es diuen bucs, o el suro, també gastar-lo per lo mateix. Depenia si no tenien suro, doncs ho feien ells d'embelatge, entre ella d'espart, i una cosa molt curiosa i molt ben feta. Eren uns grans artistes. Això normalment, els colmeners sempre havien compartit el que era el món de l'agricultura amb el de l'apicultura, perquè era compatible. Anaven temporades que al camp feia falta el treball d'agricultor, era un altre temps en el qual se dedicaven uns dies a l'any per cuidar-les o bé per tallar-les i treure-los la mel. Com veureu, tot el que es gastava en un principi eren fibres vegetals que es podien teixir, de trenella feta d'espart i manollets d'embelatge ben trensats perquè estigui ben tupit i aquest tupit siga el que no deixa entrar el fred i que elles estiguen a gust ni a l'aigua tampoc, clar, perquè han d'estar en el camp. I, a més, les travesseretes que hi se posen per dins perquè elles vagin fent les bresques i posant la cria. Doncs n'hi ha una partet que elles posen mel i l'altra que posen cria. Eren molt eficaces i s'apanyaven el que tenien. Així tenim des de lo que és l'embelatge, l'espart, la trenella, el suro, fins de lo que eren les tapaores estes per fer el transport de les abelles que ho feien en animal. Entonces es gastava això perquè tenia esta teleta, elles transpiraven, no s'ofegaven, i era per tapar-les en el moment que les llevaven de la sitià perquè elles no se n'eixiren i anaren correctament en la colmena ben plenes i ben conreades fins del lloc apropiat on anaren a deixar-la sitiar. Com veureu, la teulà està feta d'embelatge. Això també és fet per artesans. Es tractava d'aprofitar el que era aquest tipus de brossa, la qual ben trensar i ben polida conforme hem vist en la colmena, o el rusc, es queda perfecte perquè la pluja es munga i no hi entra dins. Era curiosíssim el veure com aprofitaven tots els mitjos que tenien d'una manera tan senzilla i tan ecològica. Ahir no n'hi havia res que es fera de malgrat. La part de baix, veureu que és un esportí de prensar les olives i el foradet que tenien al mig fet un pedacet perquè elles no se n'eixiren. Inclús el que són les tatxes per clavar el d'això, estarem veient que és un bastonet en punta, el qual es clava perquè això no es mereixi. Després, el cosit, com veiem, este buc és de suro. N'hi ha que és la soca completa de la surera, tret sencer i només cosit en un lloc. Però com veiem sempre no existia aquesta possibilitat de tindre peces de suro completes. Què passava? Es feien làmines, les quals les juntes es feien ben polidetes perquè no n'hi hagueren fugues i cosit en boga o remullar. Això, la seva duració era eterna. També es podia cosir en pell de vímet. El vímet també era molt fort per aguantar, perquè havien d'estar al ras i ja veiem que al ras el temps és el que és. Les piqueres ja veieu que estan fetes d'una manera molt artesana. Elles entraven i eixien per ací. La manera de tapar la piquera era un manollet de fenàs que tapava la piquera i per a transportar-les d'un lloc a l'altre elles ni se n'eixien, ni molestaven, ni res. Cada colmena tenia que tindre la seva identitat perquè a voltes se'n mesclaven i uns eren o bé de cunyats o bé de germans i esta, per exemple, hi veiem una senyal que identifica a l'amo d'ella. És curiós perquè són senyals que
per repetir-les doncs tindries que estar veient-la, perquè si no no la podria repetir. Al parlar d'ello t'emociona perquè, clar, jo ho he vist, jo he estat en Mauelo, al costat d'ell, sentadet dalt de la cambra, i estigués plovent i ell fent ses bucs.